Hola. Bona tarda a totes i gràcies per la vostra assistència a l'acte de lliurament de premis de la 6a edició del Germinador Social, un concurs impulsat per Som Energia i COP57 per estimular la creació de models socials innovadors amb l'objectiu de promoure nous agents locals per a la transició energètica. Es va crear per visibilitzar les idees solvents i alhora creatives que es desenvolupen dins de les organitzacions i les persones que hi treballen dins, en la democratització del sector energètic. Com ja sabeu, la votació popular d'aquest any es va tancar el dia 9 d'octubre amb un èxit de participació. 5.439 persones van emetre el seu vot per decidir quins serien els projectes premiats d'enguany, d'un total de 26 iniciatives en tot l'Estat. Un augment de més de 1.000 persones respecte a l'edició anterior. Volem agrair l'esforç, les ganes i la il·lusió de tots els projectes presentats. Esperem que tant les iniciatives premiades com les que s'han quedat a les portes de ser-ho puguin germinar en un futur pròxim. Aquest any, el concurs del Germinador ha comptat amb 3 categories: comunitats energètiques, pobresa energètica i transició energètica. A continuació, anunciarem els 2 projectes premiats per a cadascuna de les categories, entre els quals es distribuiran els 30.000 euros del Fons d'Educació i Promoció de Cooperatives de Som Energia. Des de l'apagada, sabem com us sentiu, quins són els nervis que us recorren al cos en aquests moments, ja que nosaltres van ser un dels projectes apremiats de la categoria de pobresa energètica de l'edició de fa 3 anys. Tenim el plaer d'estar avui aquí, a més d'haver representat l'obra, entregant els premis de l'àmbit de pobresa energètica d'aquest any. Els projectes que s'han presentat dintre d'aquesta categoria tenen com a objectiu mitigar les causes i conseqüències estructurals i contextuals de la pobresa energètica, és a dir, de la dificultat de pagar una quantitat d'energia suficient per satisfer les necessitats domèstiques. I sense més preàmbuls... Premis de la pobresa energètica. El segon premi de la categoria de pobresa energètica, dotat amb 4.000 euros, és per al projecte Reconnecta't. Posem al centre la persona, amb 998 vots. Endavant. Hola. Bueno, felicitats. Aquest és el premi. Molt bé. Hem de compartir. Voleu dir alguna cosa? Si voleu dir de què es tracta el vostre projecte? Uf! I és que quan estic nerviosa salto i ballo, i ara ja m'he soltat, perdoneu. M'ha tocat la responsabilitat de parlar jo, però bueno, és un projecte que, partint de l'escolta superactiva de les persones que es troben en situació de vulnerabilitat energètica, precarietat energètica i extrema pobresa de les Terres de l'Ebre, la comarca del Montsià, un territori on s'acúcia molt les situacions de precarietat energètica, i partíem d'escoltar i fer visites i poder sistematitzar com el que heu transmès a l'obra, però que ho poguéssim orientar en política pública i que poguéssim identificar quins són els elements que fan que una persona se trobi així, quines estratègies se munten, i que ho poguéssim sistematitzar i ordenar en categories de situacions diverses de pobresa energètica i poder aplicar solucions ajustades a les possibilitats de cada... S'ha quedat en la fase d'estudi, que és en el que estem, i és un grup que estem implicat, la cooperativa d'enginyers EPI, Energia per a la Igualtat, que és qui ha sigut la sol·licitant del premi, l'Ajuntament d'Amposta, el Consell Comarcal del Montsià i la cooperativa FITES Terres de l'Ebre, que intentem incorporar mirada inclusiva en tot el que fem. I una mica aquest ha sigut el projecte i que, clar, té camí per a tirar milles i aquest premi, evidentment, ens ajudarà moltíssim. Per tant, moltes gràcies a la iniciativa, moltes gràcies a qui hagi votat això i, sobretot, per a una regió de perifèries sense complexes, però som de la perifèria, les Terres de l'Ebre, perquè el centre de poder polític, econòmic i de tot està a l'àrea metropolitana, també ens dona un impuls i una satisfacció que se reconegui les idees i les iniciatives que tenim a les altres regions més perifèriques del país. Gràcies. Gràcies, felicitats.
I ara, el primer premi de la categoria de pobresa energètica dotat amb 6.000 euros és per al projecte Placas solares en los hogares de la FES, amb 2.023 vots. Si queréis hablar un poco de vuestro proyecto. Sí. Gracias. Bueno, lo primero, dar las gracias. Segundo, pues que me he identificado mucho con la obra de teatro. ¿Tú eres actor profesional? Sí. Que me ha encantado tu interpretación y la de María, ¿no? María, enhorabuena. Pues es que yo también he llorado como tú llorabas en la obra, porque muchas veces nos hemos visto en esa situación. Nosotros somos un proyecto de autogestión, vivimos en Granada, hemos rehabilitado unas casas que estaban abandonadas y vivimos con 140 personas de la calle, madres con hijos, jóvenes, inmigrantes, refugiados, personas mayores, toda persona sin hogar. Y esa escena que yo he visto hoy, nosotros la hemos vivido muchas veces cuando nos han llegado facturas de luz impresionantes, que no podíamos pagar y hemos tenido que devolver. Por eso, cuando vimos vuestra convocatoria, como este proyecto es de autogestión, intentamos nosotros no recibimos ningún tipo de ayuda económica de la administración, es un proyecto de autogestión, o sea, la comida, todo, nos buscamos la vida para sobrevivir, tenemos muchísimos talleres, en fin, necesitamos también de vez en cuando recibir el apoyo, pues como hoy, ¿no? Que esto es, para nosotros es un día de fiesta. ¿Por qué? Porque con esta ayuda nosotros vamos a empezar a poner placas fotovoltaicas y poder generar luz y así no tener que pagar esas cantidades astronómicas. Hemos tenido que, en este 2022 hemos tenido que devolver muchos recibos de luz porque no podíamos pagarlo, ¿no? Por lo tanto, esto es una muy buena noticia que están escuchando también mucha gente allí en la Fundación, porque saben que hemos venido con mucha ilusión a recibir este premio. Recibimos muy pocos premios porque nuestro trabajo es de una involucración tremenda, porque estamos las 24 horas, nosotros no tenemos sueldo, no tenemos salario, toda la gente que trabaja con nosotros pues es voluntaria, ¿no? También invitamos a todo el mundo que está aquí, que quiera ir allí a conocernos. Hay una casa de invitados donde puede alojarse cualquier persona que quiera ir a conocer el proyecto y así pues ver cómo este proyecto se materializa realmente. Es una oportunidad preciosa. ¿Quieres decir algo, Dora? Pues nada, que es jurar que el premio no lo vamos a utilizar para pagar la deuda que tenemos con Sevillana, que no os la vamos a quedar, la deuda va a quedarse ahí. Y que nada, pues ahora tenemos que empezar a trabajar muy seriamente para encontrar un poco más de recursos y nada, intentar lograr la autosuficiencia energética, que para una familia de 140 personas es un esfuerzo muy grande, pero nada, que tengáis la seguridad que ese dinero no va a Sevillana. Pues muchas gracias, felicidades. Muchas gracias. Gracias. Bon dia a tothom. Som Marbac, cooperativa d'arquitectura, i estem aquí per entregar el premis de l'àmbit de la transició energètica. I ho farem nosaltres perquè fa 2 anys, 2020, van guanyar aquest mateix premi. I res, recordar-vos que aquests premis, en aquesta categoria, aquests projectes s'han presentat amb l'objectiu de caminar cap a un nou model energètic, un model energètic renovable, just, descentralitzat, arrelat al territori i que sigui capaç d'estar en les mans de la ciutadania.
i que també pugui fomentar un impacte positiu en la generació, gestió i ús de l'energia. Així que moltes felicitats i molta sort a totes les que us heu presentat. Començaré pel segon premi, dotat amb 4.000 euros. És el projecte La Casa por el Tejado, amb 933 vots. Moltíssimes felicitats. Moltes gràcies. Nosaltres som una cooperativa d'enginyers de València. Aquesta és Sofia, jo soc Batista i som 2 més. I res, fa un any que vam començar i res, el projecte del que tracta bàsicament és rehabilitar pobles que estiguen en repte demogràfic a partir d'energia fotovoltaica. El que fem és posar energia en cases que estan en mal estat en aquests territoris i a partir de l'energia que generem, una part va per a la gent que viu ja en els pobles i l'altra part va per a rehabilitar aquestes vivendes. Entonces, comencem el que és la rehabilitació energètica per a la teulada, per això es diu La Casa por el Tejado. I res, moltes gràcies per aquest premi i esperem que puguem impulsar el projecte, tant la cooperativa, que és Eclecte, com el projecte La Casa por el Tejado. I moltes gràcies. Molt bé, anem pel primer premi, dotat amb 6.000 euros. S'ha guanyat amb 1.103 vots i és el projecte, a veure si ho dic bé, EPR03 Motoelèctrica. Moltes felicitats. Bé, moltes gràcies. Nosaltres som estudiants d'enginyeria que formem part de l'Escola d'Enginyeria Barcelona Est, de la UPC, i el que fem és bàsicament crear motos elèctriques perquè creiem que des de la universitat podem impulsar tot aquest tipus de tecnologia i creiem que és un impuls pels estudiants ja començar a familiaritzar-se amb aquest tipus de mobilitat. Creiem també que estem ajudant a fer desenvolupament i investigació per totes les empreses que fan servir aquest tipus de tecnologia i des de la universitat ho intentem impulsar. M'agradaria donar les gràcies a, primer, felicitar tots els projectes que s'han presentat per totes les seves motivacions en temes ja siguin socials o energètics i, per altra banda, donar les gràcies a tota la gent que ens ha pogut votar i a l'Escola d'Enginyeria per tot el seu suport que ens dona. I gràcies al Germinal Social també. Moltes gràcies. Som-hi, doncs l'últim premi per comunitats energètiques. Nosaltres som la cooperativa La Raval, vam ser un dels projectes guanyador l'any passat i per mi hi ha una cosa aquí com de nervis perquè l'any passat això era virtual i ara estem aquí i és com uala, que guai, no? Bé, dit això, que som la cooperativa d'habitatge generacional de la Raval, que estem a Manresa, estem aquí per entregar els prèmits en l'àmbit de comunitats energètiques, pel que he dit, perquè el nostre projecte va ser un dels projectes premiats l'any passat. Les iniciatives que s'han presentat en aquesta categoria tenen com a objectiu impulsar l'aparició d'una comunitat de persones que, a través d'una participació oberta i col·laborativa, pugui emprendre les accions necessàries per aconseguir gestionar els recursos energètics a nivell local d'una manera justa, eficient i sostenible. Molta sort a totes les que us heu presentat i som-hi. El segon premi de la categoria de comunitats energètiques, dotat amb 4.000 euros amb 816 vots, és per la Pablo Renovable. Uau, quin supergrup. Felicitats.
Bueno, agradecer a todas y a todos este premio a COP57, a todas las personas que habéis participado. Venimos muy emocionadas porque la obra de teatro nos ha contactado con una realidad que es la pobreza energética y es difícil. Pero bueno, nuestro proyecto es en Madrid, en Rivas Vacia, Madrid. Somos casi 500 familias las que estamos haciendo historia porque vamos a poner placas solares en nuestros tejados. Vamos a ahorrar nuestra factura de la luz, pero sobre todo vamos a reducir el CO2. Nos preocupa mucho el planeta. Tiene una dimensión social nuestro proyecto muy, muy importante. Invitaros a que veáis nuestras redes, nuestros vídeos, porque estamos haciendo un trabajo colaborativo de participación estupendo y maravilloso. Saludar a todas Rivas, a todos nuestros colegas de... Tenemos hasta un lenguaje propio, nos llamamos en la Pablo Renovable, nos llamamos soletes, somos soletes los que participamos. Y no sé si queréis añadir alguna cosa a vosotras, vosotros. Bueno, que es pues agradecer a toda la gente efectivamente del barrio que está participando, que se está animando. Hay muchas participaciones de mucha gente, como ha dicho Ana, somos 500 familias, pero bueno, también nos gustaría recordar aquí ahora a José Antonio Bellón, que es el vecino que nos ha hecho un vídeo magnífico, que es el que hemos presentado. A las comisiones de trabajo, que tenemos 10 comisiones estupendas, más las comisiones técnicas, la de financiación. Bueno, la verdad es que es impresionante el trabajo que están haciendo cada una de ellas. Y también pues encantados de haber participado aquí con todo el vecindario y decir que esto se puede hacer en todos los barrios. Entonces vamos a por ello y vamos a llenar todas las ciudades de instalaciones fotovoltaicas comunitarias y vamos a acabar con afrontar la emergencia climática y conseguir afrontar también el atraco eléctrico, consiguiendo una electricidad más barata y menos contaminante. Así que vamos a hacerlo. Bueno, vamos a terminar con nuestro lema, la manera que tenemos de despedirnos, ¿vale? 1, 2 y 3. ¡Salud y buena energia! Quina bona energia. Gràcies, felicitats. Val, doncs anem amb el primer premi de la categoria de comunitats energètiques, dotat amb 6.000 euros, amb 1.122 vots, i és per Osona Energia. Felicitats. Per tu? Per tots? Per tots alhora? Per tu? Podeu venir més cap aquí? Així crec que... Bon dia. En primer lloc, agrair des de jo crec que l'emoció, perquè encara que ens sonés alguna cosa, al final estàs aquí i, a més, el primer premi, bé, doncs encara una miqueta més. Agrair a Som Energia, a COP57, organitzar aquest premi, a tota la gent que s'hi ha presentat també, encara que potser no hagin tret un premi. Agrair a tota la gent que ha fet confiança, ens ha donat suport, molts amics i coneguts a la comarca d'Osona i fora de la comarca d'Osona. Agrair també a l'equip de l'Agència Local de l'Energia d'Osona, amb en Pau, que està a l'agència però que també està en el projecte cooperatiu, i a tot l'equip que també hem fet un gran esforç perquè hi hagués aquest suport que finalment hem obtingut. I la veritat és que potser explicar-vos breument que el nostre és un projecte que sorgeix a partir d'alguns municipis de la comarca d'Osona, que ens plantegem la transició energètica des de l'Ajuntament, que amb el Consell Comarcal tirem endavant la redacció d'un pla comarcal per veure què hauríem de fer a la comarca d'Osona per reduir el 40% de les emissions de CO2, de gasos d'efecte hivernacle, una comarca de 160.000 habitants aproximadament i 50 municipis, i dintre d'aquest projecte que quantifiquem
que en el seu moment teníem la il·lusió que els PERTEs i el Next Generation ens permetrien tirar endavant com un gran projecte. Fas bé de riure. Hi havia un element central que era posar en marxa comunitats energètiques en forma de cooperativa i vam idear el fet de crear més o menys una comunitat a cadascun dels 50 municipis. En aquest moment tenim prop d'una trentena de projectes, n'hi ha 10 que estan constituïts, 10 més que estan molt a prop de la Constitució i uns quants més que estan en unes fases prèvies més de discussió. Però realment, en menys d'un any, hem posat en marxa això i si ho hem pogut fer, en part és per la mobilització de la gent de l'agència que ha fet moltes xerrades, però també us he de dir, en part perquè hem connectat amb el neguit de molta gent, amb la inquietud de molta gent de treballar, com deien ara els amics de Madrid, treballar pel medi ambient, treballar per lluitar contra el canvi climàtic i fer alguna cosa concreta i útil. I tant és així que el mes de juny vam posar en marxa una cooperativa de segon grau per donar servei i suport a totes aquestes cooperatives. Les primeres hem intentat posar en marxa aquests primers projectes que ja estem veient que aviat començarem a instal·lar plaques sobre les cobertes, però la idea és crear uns models que després siguin ràpidament replicables a la resta de comunitats. Com a comunitat de segon grau, com a cooperativa de segon grau, també hem decidit estar oberts a donar suport amb altres iniciatives, però, sisplau, doneu-nos una miqueta de temps perquè ens demanen de molts llocs i encara no tenim ni la capacitat, diguem-ne, de donar suport a les nostres cooperatives més properes. Però estem en camí, crec que hem generat una roda molt gran. Com que és molt gran, costa molt de començar-la a moure. Us he de dir que segurament aquest premi serà el primer ajut econòmic que rebrem, diguem-ne, d'aquesta cooperativa de segon grau. Sí que tenim algunes subvencions parcials pels projectes que estan en marxa, però aquesta roda, al principi costa molt, però aviat començarà a girar i aviat serà imparable i creiem que tenim una mica l'ambició de generar uns models que puguin ser replicables i que puguin fer que realment els nostres projectes siguin d'impacte. I quan diem d'impacte és quan hem rascat en percentatge de reducció d'emissions? Un 0,5%, un 1%, un 2%? Bé, cada projecte és això. I evidentment la nostra idea és que comencem per les teulades fotovoltaiques, que són projectes que no són fàcils, però són potser més evidents, però tenim també alguns primers projectes de mobilitat, de posar estacions de recàrrega de vehicles elèctrics, de compartir, en aquest cas amb Som Mobilitat, crear serveis de vehicles elèctrics compartit i també estem analitzant en fases molt inicials però la possibilitat que alguna cooperativa posi en marxa xarxes de calor també per serveis de calor o fins i tot calor i fred. Per tant, l'objectiu, l'obsessió és que els nostres projectes tinguin impacte real. Necessitem molts suports, però estem convençuts i convençudes que realment hi ha aquesta força de la gent i necessitem apoderar la gent perquè realment aquest model energètic canviï la situació i no torni a ser més del mateix encara que ara tinguem energia solar en lloc d'energia fòssil. Per tant, moltes gràcies de veritat i us puc assegurar, us puc jurar que aquests 6.000 euros ens ajudaran molt i ens ajudaran a avançar una miqueta més ràpid en aquest projecte que hem iniciat. Moltes gràcies a tots. Bé, gràcies a vosaltres. No marxeu, no marxeu. Ja estic aquí. Vam tocar també acomiadar o fer el tancament d'aquesta entrega de premis, així que moltes gràcies a totes per assistir a aquesta 6a edició dels Premis del Germinador Social i com comentàveu vosaltres o alguns dels altres projectes que segueixin germinant les idees. I per últim el que demanem és a tots els projectes premiats que pugin a l'escenari i que ens puguem fer totes juntes una foto.
Així que gràcies a totes.